Hola, cupcakes i volcans, alumnes de quarta i quarta. Doncs aquest vídeo és per explicar-vos les activitats de llengües d'aquesta setmana. Sí? Començarem per les de català. De català primer us trobareu amb aquest formulari, sí? Que és per recull una miqueta el que hem treballat durant aquestes últimes setmanes. Sí? Si entreu a l'enllaç aquest, trobareu aquest formulari on us fa primer us fa llegir un text, sí? Llegir aquest text, després posar el nom i a continuació us demana que busqueu dues paraules compostes en aquest text i que les escriviu aquí. Sí? Després us fa preguntes sobre el text de comprensió lectora. Sí? A continuació teniu un exercici sobre la S sorda i la S sonora que hem treballat. Després un altre exercici sobre les oracions, el subjecte i el predicat. Sí? I finalment un exercici sobre les paraules compostes. Una vegada l'heu acabat, poseu enviar i ens arribarà a mi i a la Maria les respostes. Molt bé. Després teniu una feina d'una tasca de comunicació oral, que és la tasca 8 del llibre de català, les pàgines 15 i 16. Per fer això heu d'escoltar aquest àudio que teniu aquí. Si feu clic, us obrirà un àudio i el podreu començar a escoltar atentament. I una vegada escoltat, a veure si comença, aquí en tinc. Àvia, a l'escola m'han demanat una foto a... Sí? Una vegada l'hagueu escoltat, doncs comenceu a fer la tasca del llibre. Sí? Primer escolteu, mireu les preguntes i després el podeu tornar a escoltar. Sí? És la tasca aquesta, explica un report i heu de fer la 1 i la 2 del llibre. Molt bé. I aquí us diu, us proposa veure si sou capaços de fer-ho escoltant-ho només 3 vegades, però si algú necessita alguna més, doncs la feu i ja està, cap problema. Molt bé. De castellà tenim una altra fitxa, sí? Dels sons aquests, ca, que, qui, co, cu. Aquí teniu la fitxa, aquí sobre, ja sabeu que us la posem en aquest format perquè si necessiteu baixar-vos-la, doncs aneu a fitxer, aquí a fitxer, poseu baixa i us la baixeu en format de doc per poder treballar i no haver-vos-la d'imprimir. Sí, si algú se la vol imprimir tampoc hi ha cap problema. Molt bé, doncs aquí ens parla del sonido de la K, ¿sí? Cómo se representa delante de A o U, delante de E, I, o cuando son palabras de otro idioma, que provienen de otro idioma. ¿De acuerdo? Y aquí hay dos actividades para realizar de castellano. ¿De acuerdo? Pues también nos faltaría, pues, aquí tenemos otra actividad que ya no es nueva, sino que ya estaba la semana pasada, que és la que ens va posar el manual, sí, d'expressió escrita. Aquí en aquest vídeo ens ho explica, sobre un quadre de Dalí, està molt xula. Sí? Si algú no la va poder fer la setmana passada, doncs aquesta setmana també la podeu continuar. Recordeu que li podeu enviar la tasca al Manuel, aquesta expressió escrita, al correu electrònic m.gallego@vilafranca.manyanet.org. Repeteixo, m.gallego@vilafranca.manyanet.org. Molt bé, doncs això és tot.
Si ens veiem a les tutories de la setmana i si hi ha dubtes, ens continuem resolent. Vagi bé, adeu.